Ja. Ja. Hola! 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 Com anem? Molt bé, no? Hola, bé. Estupendo! Estupendo, mira, mira en públic avui, no? Mira, Mira, Jordi, Jordi... No, Albert, no. Ara toca el cor. El cor? Avui és divendres, no? Ah, sí, divendres, sí. Avui toca el cor, no? Sí. Mira, a veure... Sí. El cor. Molt bé, estupendo. Sí. Quin públic més estupendo, Sí, no? I què farem avui, Albert? No ho sé. De què parlarem avui? No ho sé. No? No. No? No. Bueno, doncs podríem parlar del cor, no? Vale, estupendo. El cor és estupendo, mira, me sento i parlem, no? No? Sí. Has vist avui el capítol? Sí. Estupendo, no? Estupendo. Jo me l'he gravat. Sí, jo també. Farem el micro i me pregunten del públic, no? Sí, va. Que has vist el cor, tu, avui? Sí, jo també l'he vist. Estupendo, i què t'ha semblat? Molt bé. Estupendo, no? Charity. Vale, molt bé, no? Estupendo. Charity. Albert, Sí. els agrada el cor? A mi també, D'on ve avui el públic? Ve de Sant Feliu. A Sant Feliu? Sí. Estupendo, no? Sant Feliu? De Guíxols o què? Mira, no, molt bé, molt bé. Sí. Para.